Ja arriba el moment de fer l'anàlisi financer. Esta nit acompanyats d'Alicia Orts. Bona nit. Bona nit. Alicia, el Tresor i el Departament Federal demanen més poders per a poder controlar les entitats no financeres. Així és, volen intervindre i eliminar aquest tipus d'empreses que causen fallida. Estaríem parlant d'entitats com ara l'asseguradora AIG, en la qual el govern nord-americà va injectar més de 182.000 milions de dòlars per a impedir el seu col·lapse i, per extensió, el de tot el sistema financer. A més de control, els Estats Units volen evitar també les primes milionàries que s'han pagat als directius d'AIG, valorades en 218 milions de dòlars, mentre el govern injectava capital públic en esta asseguradora. Un fet que ha generat molta polèmica i que ha provocat que, de moment, 9 dels 10 directius que més havien cobrat en primes les hagin tornat davant les pressions de la Casa Blanca. Però encara en queden 11 més. Per això, per a mostrar el seu rebuig, un grup d'internautes ha promogut una curiosa protesta. A través de la pàgina web moveon.org es poden llançar tomaques virtuals a la imatge de l'entrada a la seu d'AIG i firmar una petició per exigir el reemborsament de les primes. Alicia, et dona la impressió que aquestes tomates han arribat també a Wall Street, perquè després del pla d'Obama que va pujar, avui els números rojos, no sé si hi ha una relació en la tomaca aquesta. Sembla que un dia després de la presentació d'aquest pla els inversors l'han analitzat en profunditat i no tots els aspectes són positius. Els experts estan analitzant ara mateix este pla i diuen que comporta molts riscos per a l'economia nord-americana. I és que si aquests actius tenen pèrdues les assumiria l'Estat, mentre que si hi ha beneficis anirien per als inversors privats que participen. Unes condicions que no han convençut massa els inversors. De fet, el Dow Jones ha cedit avui vora un 1,5% i potser marcarà la tendència dels mercats europeus demà. I com han quedat les borses europees? Així sembla que encara cueja l'esperança que aquest pla d'Obama siga una potencial eixida per a la crisi. Tanquem així l'11a jornada consecutiva de guanys. L'IBEX 35 ha guanyat avui un 0,47% i ha tancat a les portes dels 8.000 punts, ajudat principalment per l'impuls de gas natural, que ha liderat els guanys a un 10,45%. Alguns analistes parlen fins i tot de la possibilitat que les borses hagin tocat fons per primera vegada en esta crisi, perquè les europees també s'han apuntat guanys de més d'un 0,3%, en el cas, per exemple, de Frankfurt. Tot això s'ha d'anar amb compte amb l'optimisme davant els plans contra la crisi, perquè ja en portem uns quants i encara no s'han vist un resultat definitiu. La clau perquè tot continuï funcionant és la confiança i, de moment, sembla que el sector bancari torna de nou a tindre resultats positius al parquet. Pareix que en aquest sentit el Banc de Santander ha tingut una proposta molt novedosa, una iniciativa molt interessant que ens agradaria que ens comentessis. Així és, ha signat un acord amb l'Associació de Promotors Constructors d'Espanya per a facilitar l'accés dels ciutadans a la vivenda i també donar-li cita a l'estoc de pisos que hi ha en aquests moments al mercat. L'entitat bancària finançarà fins al 100% de la hipoteca de les vivendes que pertanyen a alguna de les companyies d'esta associació de promotors. La condició que posa el banc és que els pisos hauran d'estar rebaixats fins a un 20%. A més, el Santander s'han compromès també a gestionar el més ràpidament possible les sol·licituds per a subrogar la hipoteca. D'esta manera vol facilitar el procés als compradors. Es tracta del primer conveni d'aquest tipus que se signa a Espanya. Esperem que tinga resultats positius. Esperem, segur que seria bo per a tots. Alicia, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bona nit, gràcies.